famílies dels nostres alumnes. Som avui aquí per comunicar-vos que l'Assemblea de Mestres de l'Escola s'adhereix a la convocatòria de vaga general feta pels sindicats per demà dijous 29 de març. No només el personal docent, laboral, d'administració i serveis, de lleure, municipals i pares i mares us animem a participar-hi, sinó que també prop d'un miler d'entitats i en particular les federacions d'associacions de pares i mares dels centres públics de Catalunya i d'Espanya donen suport a aquesta jornada de lluita. Com sabeu, el govern català i espanyol estan imposant unes polítiques d'austeritat amb retallades molt marcades, no només de la despesa pública social, sinó també dels drets laborals i socials dels treballadors i treballadores. Aquestes retallades, que ens les han venut com a necessàries i inevitables per a recuperar la confiança dels mercats financers, no són més que l'aplicació de mesures que fa anys que estan en els programes dels partits de dretes i de la patronal. Una simple anàlisi de les dades mostra que, malgrat el que han retallat i volen seguir retallant, la famosa confiança dels mercats no ha aparegut per enlloc. Així, els motius són més nombrosos i punyents que mai. Els governs han trobat en la crisi estafa econòmica una excusa perfecta per retallar els drets socials i laborals, per desmuntar l'estat del benestar i per afeblir, de cara a la seva privatització, els serveis públics més bàsics de la ciutadania: la sanitat, l'educació, els serveis socials, els transports, mitjans de comunicació, etc. Tothom ha de saber que els serveis públics són la riquesa dels que no som rics. Són els que garanteixen la igualtat d'oportunitats independentment de la nostra procedència social. Uns serveis públics desprestigiats i febles fan que la ciutadania busqui l'alternativa en serveis privats, que fan negoci amb les necessitats bàsiques dels individus. En què quedarà el nostre salari si hem de començar a pagar el que era gratuït o protegit i per a tothom? Per tot això, i pel que us llegiré a continuació, els mestres de l'Escola Països Catalans fem vaga. Fem vaga perquè les retallades de drets socials i laborals ens afecten com a treballadors. Ens referim a retallades salarials i de plantilla, a més augment de la càrrega de treball, a la pèrdua de drets socials i laborals i més augment de la precarietat. També fem vaga perquè les retallades de drets socials i laborals afecten a la qualitat de l'educació que reben els nostres nens i nenes. Ens referim a una disminució de la partida pressupostària dedicada a l'educació. Us recordem que a Catalunya s'inverteix la meitat que a països com a Finlàndia. Això què implica? No cobriment de substitucions, pèrdua de l'atenció individualitzada de l'alumnat amb necessitats educatives especials, un augment de la ràtio, també pujada de les taxes universitàries, falta de finançament a les llars d'infants, reducció de les partides destinades al funcionament dels centres públics, a les beques per als nens i nenes i a les noves construccions. També tancament d'aules encaminada a suprimir centres públics a mig termini i estudis per augmentar la ràtio d'alumnes per aula, el que afecta directament a la qualitat educativa, dret bàsic i inalienable dels nostres alumnes. Però també fem vaga perquè tots els treballadors i treballadores estem afectats directament per la reforma laboral, que facilita l'acomiadament i devalua les condicions de treball. Òbviament, repercutirà també en el futur dels nostres nens i nenes quan surtin al mercat laboral. Entre d'altres coses molt greus, la reforma postula per a la gent jove contractes de formació amb un salari del 75% del mínim interprofessional fins als 33 anys. Els contractes indefinits, com sabeu, tindran un període de prova d'un any. A la pràctica són contractes temporals amb acomiadament lliure i gratuït i a sobre encadenables. Hem d'acceptar que els nostres fills i filles formin part d'una generació que viurà pitjor que els seus pares i mares?
Hem de permetre que es dediquin els diners públics a rescatar els bancs i que en canvi no s'inverteixi en la millor formació per a les nostres criatures i els nostres joves que pateixen un atur del 45%? La conjunció de les retallades i la reforma laboral suposa l'agressió més directa i brutal que tant els treballadors i treballadores de l'educació com tots els assalariats patirem des de la reinstauració de la democràcia. És, doncs, responsabilitat nostra aturar-ho amb tota mena de mobilitzacions. I en aquest context, la convocatòria de vaga general és l'acció més contundent amb la que comptem per frenar les actuals polítiques que ens volen privar d'unes condicions laborals i salarials dignes, d'uns serveis públics de qualitat i d'un estat del benestar que, encara que petit i esquifit, donava una certa cohesió social. Perquè hi ha alternatives per a un model de treball i de societat més justa i més benestant, fem una crida perquè demà exerciu el vostre dret de vaga i perquè no porteu els vostres fills i filles a l'escola, perquè acudiu a les manifestacions convocades i perquè participeu a la vaga de consum. D'un amunt som vulnerables. Si som molts, en canvi, podem canviar les coses. De tota manera, l'escola respectarà els serveis mínims per a aquelles famílies que no vulguin secundar la vaga. Moltes gràcies.